Hi ha snacks saludables que són com una porta giratòria. Entres i surts, tornes a entrar i tornes a sortir. Aquesta sèrie t'ajuda a picar amb calma, sense culpa ni restricció. Ves en l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu "Gana" per rebre gratis la guia per evitar que el pica-pica sa se't giri en contra. Sabies que alguns snacks estan dissenyats per no parar? El problema no és si són sans o no, és que sovint els menges sense plat, sense pausa i sense final clar. I si a més són dolços o cruixents, el cervell en demana un rere l'altre. Solució: converteix aquest mos en un mini-àpat. Posa'l en un bol i afegeix proteïna i fibra. Si et dius "només una mica" i s'allarga, no et deixa satisfeta i busques dolç després, és un mos trampa. No falles, respons a un estímul fàcil i repetible. Fem un primer pas. Avui, snack amb bol més proteïna. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu "Gana" per rebre la guia que t'ajudarà a superar les trampes d'alguns pica-pica.